Benvinguts, benvingudes, ciutadans, ciutadanes, a aquesta experiència tan interessant i engrescadora, que avui ja és el segon dia, si no vaig equivocat, que porta aquest títol tan bonic de Fent veïnatge, mercat de proximitat i de conversa. Una experiència organitzada per el Consorci de Benestar Social de la Garrotxa, l'Ajuntament d'Olot, i que hi col·labora també la Universitat de Girona. No sé si ho sentiu perquè hi ha una miqueta de soroll, ja ens acostarem. I que es tracta d'una experiència que ja en aquests moments, diríem, ha traspassat les fronteres de la ciutat, que se'n parla més enllà d'Olot, a diversos llocs de Catalunya, perquè d'alguna manera han posat en escena i han pensat un format de conversa, de diàleg, com veieu, molt original, diferent al que estem acostumats, el conferenciant, el públic, un cadafalc, unes cadires a un altre nivell, que aquí el que busca justament és tot el contrari. Llegia algunes de les paraules que il·lustren, diríem, aquesta experiència, i diu, fent veïnatge Olot, regalem conversa, a mi venia al cap, fem també ciutadania, no? Perquè la idea d'ocupar l'espai públic per dialogar, per parlar, no sé si ho pots tirar una mica cap allà, perquè s'acopla. Deia ocupar l'espai públic per dialogar, parlar, intercanviar, no deixa de ser un exercici de reapropiació perquè l'espai públic no sigui només un espai de trànsit o un espai de consum, on anem a prendre un cafè, on anem a fer un te, sinó també un espai de diàleg i de conversa. I en aquest sentit ens aproxima una miqueta a l'idea de l'àgora grega, aquest espai on els ciutadans parlaven, es manifestaven, intercanviaven, votaven, etc. En tot cas, sense més preàmbuls, la conversa que fem avui i en aquest moment, en aquest lloc, va a càrrec de Josep Maria Esquirol. Ara li comentava que per mi presentar en Josep Maria Esquirol em fa una il·lusió especial, entre altres coses perquè l'havíem portat ja fa un temps i d'esga a partir de la presentació d'un llibre que havia escrit, El respirar dels dies, i que realment il·lustrava i era molt suggerent amb les coses que ens plantejava. Fent una presentació ràpida, ell és filòsof, professor a la Universitat de Barcelona, els seus camps d'estudi principal és el pensament polític i la filosofia contemporània. De la seva obra destaca sobretot l'elaboració d'un discurs amb un llenguatge molt proper a l'experiència de les persones, dels col·lectius. Els darrers anys ha fet una proposta ètica i de vida filosòfica centrada en la idea del respecte i la mirada atenta, precisa, reposada, una reflexió sobre l'experiència del temps. El seu esforç més recent està dedicat a construir el que en podríem dir una filosofia de la proximitat, treball que de moment s'ha materialitzat en un llibre anomenat La resistència íntima i que de fet és del que ens vindrà a parlar. Jo si hagués de presentar amb tres o quatre paraules que són les que em quedo i les que a mi em serveixen per identificar-lo, diria, es tracta d'un filòsof, d'un savi, tranquil, reposat, que amb la seva veu i el seu pensament ens convida a enfilar una vida tranquil·la i serena, malgrat els temps convulsos que vivim. Seguint la dinàmica dels altres espais, ara en Josep Maria començarà doncs, fent una petita presentació i un petit emmarcament, i agrairíem sobretot que després agafeu la paraula, perquè la paraula naturalment és també vostra i es tracta de que aquí fem un diàleg. Bé, doncs, molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies per la invitació que se m'ha fet, també per la presentació. La idea és aquesta, que jo faci una petita introducció i després pugui mirar d'establir un diàleg amb tots vostès, amb tots vosaltres. En principi, es parla, ara, diguem, ara mateix s'utilitza la paraula, es parla de la filosofia
I de vegades, quan es parla de la filosofia, sembla això com una cosa molt acadèmica, fins i tot enrevessada o una mica massa enrevessada, però en realitat això que s'anomena la filosofia és una cosa en la qual tots estem. No és una especialitat del saber, no és una ciència, no és un coneixement especialitzat. Per què? Doncs perquè filosofia vol dir el fet de pensar, I el que succeeix és que tothom pensa, més bé o més malament tothom pensa. De fet, s'hauria de dir, es diu filosofia i per tant el verb seria filosofar. Però filosofar sona una mica malament, per tant el verb pròpiament dit, que és el més important, de tot el més important és el verb. Es diu la filosofia, això és un substantiu, és un nom, però on és la filosofia? No hi ha una cosa immaterial que sigui la filosofia, hi ha una acció, que és l'acció de pensar. I qui pensa? Tothom pensa. Què és el que succeeix? Doncs que hi ha algunes persones que han destacat, al llarg del temps han destacat. Per què han destacat? Perquè han pensat les coses molt a fons. Han anat molt a fons en alguns temes, si més no. I a aquests que han anat molt a fons se'ls sol anomenar filòsofs. És cert, però, que hi ha moltes persones que han anat a fons i potser són anònimes i no es coneixen. Hi ha gent que és molt sàvia i que passa desapercebuda. I gent que n'és poc de sàvia i que tota l'estona està parlant. Potser com jo mateix, no? Per tant, el pensament és una cosa repartida, molt repartida, i de vegades molt silenciosa, de vegades molt discreta. Sí que és cert que, de tant en tant, en algun lloc universitari o en una llibreria pots trobar un bon llibre, però no és molt usual. Hi ha molts llibres, hi ha molta gent que parla, però gent que hagi pensat a fons, no n'hi ha gaire. Què és el que està passant avui en dia? El que està passant avui en dia és que hi ha una proliferació d'un llenguatge cada vegada no més complicat, sinó més tècnic. I de vegades sembla que per pensar s'hagi d'utilitzar una terminologia, unes paraules que només alguns saben. Però, en veritat, això tampoc és així. Per què? Perquè hi ha gent que ha pensat molt a fons amb el llenguatge més normal, amb el llenguatge més col·loquial. És a dir, que per pensar molt a fons no cal tenir conceptes molt abstractes, no cal tenir un coneixement molt especialitzat, cal altra cosa. Un dels camins, no dic pas que sigui l'únic, però un dels camins per pensar és el que podríem anomenar doncs la proximitat, és a dir, l'atenció que podem prestar allò que tenim més a la vora i que de vegades passa desapercebut. És una cosa curiosa que hi ha moltes coses que són evidents, són òbvies, són molt, molt clares, però que per diversos motius ens passen desapercebudes aquestes coses. I la gràcia està en prestar-hi atenció. Quan s'hi presta atenció, te n'adones de coses, d'aspectes i de l'existència de fils que es poden resseguir i que et poden portar a llocs molt, molt macos i molt vells en ve alta. Per tant, per pensar, un dels camins possibles és el que podríem anomenar el camí de la proximitat, el camí de les coses que ens són més properes, que
són coses o que són circumstàncies, que són esdeveniments, pot ser la presència d'algú, pot ser l'experiència del pas del temps, pot ser l'experiència del que significa viure a casa, del que significa tornar a casa, pot ser l'atenció prestada al que significa la companyonia o l'amistat. I això, quan ho enfoques, quan ho agafes com un lloc privilegiat per rumiar, per reflexionar, esdevé un bon vehicle per anar més enllà. De manera que filosofia de la proximitat seria justament això, una cosa ben senzilla, molt senzilla aparentment. I en certa mesura òbvia, de manera que els últims anys jo em guanyo la vida donant classes a la universitat i l'únic que faig és dir obvietats. O sigui, m'he acostumat a dir obvietats, però com que gairebé no les diu ningú, doncs això passa per ser molt original, perquè hi ha molta gent que està explicant coses cada vegada més rares, amb un llenguatge cada vegada més academicista, publicant coses en revistes d'investigació, que la gent es pensa que perquè es publica una cosa en una revista d'investigació allò és valuós, però això no és així. O sigui, quan ets més jove t'ho creus, però després, quan van passant els anys, ja te n'adones que la fondària i la riquesa no necessàriament ve donada perquè una cosa sigui publicada. Aquesta atenció al senzill, per exemple, fa que els estudiants universitaris els sorprengui quan els hi poses com a exemple que imaginin, els dic alguna de les primeres classes, vosaltres què us penseu que significa? Com us penseu que està definida la paraula verd en el diccionari? La paraula verd. L'adjectiu verd. L'adjectiu verd. I d'entrada la gent pensa, vull dir, verd és una cosa molt senzilla, perquè hem de pensar en el verd. És millor pensar, no sé, doncs en l'ésser, no en la substància. Però el que succeeix és que si una persona no és capaç d'apreciar què significa verd, mai podrà tampoc arribar a entendre què significa substància o què significa ésser. Cal començar pel senzill per poder arribar al més abstracte. Doncs resulta que si mireu el diccionari la paraula verd, us trobeu que la primera excepció, la primera, és del color de l'herba tendra. Del color de l'herba tendra. Això no és poesia, això és la primera definició de diccionari. Del color de l'herba tendra. No és cap metàfora tampoc, Simplement és la senzillesa del llenguatge col·loquial. Del llenguatge col·loquial. Que fa que una paraula com verd es defineixi molt sensatament, indicant amb el dit allò que tens a prop. Ara cada vegada n'hi ha menys d'herba, però tot i que n'hi ha menys, n'hi ha. O sigui, aquí mateix veus arbres i veus herba. I per tant, a la pregunta, què és verd? La resposta és allò d'allí. És una definició que indica amb el dit una cosa que tens a prop. No és una definició poc precisa, no és una definició poc científica, és la millor i més rigorosa de les definicions. No n'hi ha cap de millor que aquesta. Doncs bé, la idea és una mica que per pensar ens cal avui, sobretot, sempre, però avui més que mai. Per què avui més que mai? Perquè vivim en un món cada vegada més abstracte, en un món cada vegada més artificiós, en un món on cada vegada el llenguatge és més tècnic. I per tant, la urgència de tornar a l'elemental és també més notòria.
Per pensar, doncs, cal anar a la proximitat, cal anar a l'elemental. Cal una mena de nova fidelitat a l'elemental. I d'aquesta manera pots començar a recórrer un camí molt ric. Molt ric. Un camí realment d'un pensament sensat, d'un pensament, com ho diríem, d'un pensament sensible, d'un pensament sensible en el sentit de diguem, molt, molt viu. Sensible perquè viu, sensible perquè molt lligat a les coses que viuen, que bateguen. Aquesta és una mica la idea que diguem, encapçala aquesta expressió que abans has esmentat de filosofia de la proximitat. Filosofia de la proximitat vol dir això. Un podria dir, només vol dir això, doncs sí, només vol dir això. Només vol dir això. I llavors, el que estava comentant és que amb aquesta mena de... Perquè un camí és literalment un mètode. O sigui, avui, veieu, té una altra cosa, es parla molt de les metodologies. Veieu? Les metodologies. Jo pregunto, per què s'ha de parlar tant de metodologies? I ja està bé, tampoc no hi ha cap problema si parla de metodologies, eh? Jo també en parlo algun cop. Però no cal abusar, perquè, veuen, metodologies ve de mètode. I mètode ve de camí. Mètode significa camí. Doncs camí significa justament això, la manera d'anar d'un lloc a un altre. Per anar d'un lloc a un altre necessites un camí, és a dir, un mètode. La pregunta és, per què cal parlar tant de metodologies i no, en canvi, de mètodes? Doncs perquè hi ha aquesta tendència molt fàcil cap a l'abstracció. I a la gent, alguns tècnics, fins i tot, els hi sembla, bueno, alguns experts, els hi sembla que parlar de metodologies els hi dona un tarannà més seriós, perquè mètode els hi ha quedat curt. Els hi ha quedat curt, mètode. I llavors no se n'adonen que són ells els que es queden curts en no utilitzar aquestes paraules més senzilles, perquè mètode és més potent que metodologia. I per què és més potent? Perquè està més a la base. Perquè està més a la base. Tot el que està més a la base és més potent que no pas el que està a la base. És clar que es pot abstreure, o sigui, no hi ha cap problema en l'abstracció, però sempre cal que l'abstracció estigui arrelada, estigui connectada amb la base i que se sàpiga d'on ve, perquè si no et perds. Literalment et perds en la confusió. En la confusió. Bé, doncs el que volia dir, i amb això ja deixo aquesta primera introducció, és que amb aquest mètode, et pots fixar en allò que deia abans, en coses com la casa, et pots fixar en coses com l'amistat, o pots anar a temes una mica més, diguem-ho així, una mica més difícils, propers, però difícils, com el temps. Què significa el temps? No en un sentit ja teorètic, sinó quina és l'experiència del temps i, per tant, descriure l'experiència del temps. O pots anar, com deia també, a l'experiència del que significa habitar, de què significa casa, de què significa lloc, de què significa finestra, de què significa casar en el sentit d'ajuntar, què significa ajuntament, perquè un poble és un ajuntament, és literalment un ajuntament. Parlem de l'ajuntament com una casa, la casa consistorial. Però veieu què significa ajuntament? L'ajuntament ve, òbviament, d'ajuntar. Llavors, la idea plàstica és que l'ajuntament és la casa que ajunta les altres cases. Ajunta. O sigui, què és un poble? Literalment, un poble és un ajuntament. És una reunió. És un enllaçament. Aquesta és la idea. Llavors, te n'adones que amb aquest mètode, amb aquest camí, pots pensar en política, o pots pensar coses polítiques, o pots pensar temes polítics, pots pensar temes antropològics, o pots pensar fins i tot temes metafísics, que tot i sent metafísics comencen per la proximitat. Aquesta és una mica la idea. I amb això jo vaig... Vull dir, dono per acabar aquesta primera intervenció inicial. A veure si hi ha preguntes. Animeu-vos, perquè si no, què farem?
quan ens hem perdut? I quan ens hem perdut? O sigui, si la senzillesa realment és l'essència, diguéssim, aquesta voluntat de deixar aquesta senzillesa per aquesta complicació o aquestes definicions tan complexes, a què respon? Sí. A veure, la idea aquesta de quan ens hem perdut, diguem, ens hem perdut des de sempre. Sí, perquè això, fixa't que és el mateix que quan s'intenta imaginar els inicis, els orígens, què es fa? No es fa tot arreu, però en diverses cultures s'imagina el tema de la caiguda. O sigui, en la Bíblia tenim el relat de Eva. Què li va passar a Eva? I a Adam, no? Que es van perdre. O sigui, que si ells es van perdre, cometes, doncs nosaltres ens continuem perdent. Per tant, la caiguda és el símbol de la pèrdua. Perdre's, és a dir, perdre's, caure, confondre's, degenerar. Perquè això de la caiguda és mític. Bueno, el relat d'Adam és mític, és un conte. Però el conte, el símbol, respon a l'experiència. I quina és l'experiència? L'experiència és que tot allò que es genera es pot degenerar. L'amenaça que consisteix en la degeneració sempre està allí. I per tant, diem que la condició humana és una condició de generació, de gènesi i de degeneració. Per tant, l'atenció per evitar la degeneració és de sempre. Ara bé, què és el que succeeix? Que cada època té uns perills de degeneració o de confusió específics. Alguns són constants, són de tota la vida, per dir-ho així. És dir, per exemple, un es pot perdre en l'orgull, en la supèrbia. Això és una forma de perdre's. I això no és d'ara, és de sempre. Però en canvi, això que estem dient, aquesta mena de situació excessivament abstracta, és més contemporani. Per tant, avui tenim les amenaces de sempre, les degeneracions de sempre, amb algunes que són afegides i són específiques del nostre temps. Em volia preguntar que va semblar que et centraves molt en el llenguatge, no? En el llenguatge. Llavors, clar, hi ha determinades qüestions que tracta la filosofia que no, és difícil de relacionar-les amb la proximitat del que seria la vida quotidiana, perquè són qüestions purament abstractes, com per exemple el sentit de la vida o temes de l'ésser, del no ésser, del concepte d'infinit, definits, perquè s'escapen, se'n van a... Bueno, no sé, jo ho diria que com si se n'anessin al món de les idees, a un món molt ideal. Doncs clar, llavors és inevitable que siguin qüestions abstractes, que el llenguatge aquí és difícil de... Sí, a través del llenguatge també és difícil de tractar-les, no relacionar-les amb la proximitat, perquè directament estan al món de les idees. M'explico? No es tracten conceptes com l'amistat, o com la bellesa, o com la casa, o una sèrie de conceptes més relacionats amb la proximitat, sinó que són qüestions merament abstractes del pensament humà, que intenten tractar temes que poder no acabem d'entendre, o que intentem explicar, però que... No... M'explico? Molt bé. Sí, t'expliques molt bé. Tu dius que... Fixa't, l'únic... Hi ha un moment que dius... la filosofia, o el que sigui, tracta de temes directament abstractes. Aquest és el tema. Mira, aquí la qüestió és... Què significa abstracte?
Sí, però precisa. Què significa abstracció? Abstracció. Abstracció significa que d'una base, de quelcom, tu agafes una part i en deixes una altra. És abstreure. Abstreure és d'un tot, agafes una part i en deixes l'altra. Llavors, aquesta part que agafes és com si les tiressis amunt. És com si les tiressis amunt. Diguem que la fas cada vegada més abstracta. Hi ha una part que agafes i la portes cada vegada més amunt. El que hi ha a la base és el concret. El concret. I quan tu abstreus, te'n vas cap a allò més genèric. Més genèric, més abstracte, més ideal. Més ideal. Més allunyat del concret. Quin és el tema? El tema és que això és una operació molt potent, que ens ajuda justament a enlairar-nos. Això és bo, és una capacitat que tenim. El problema quin és? El problema és que desconnectem això, és a dir, que tota abstracció ve del concret. No hi ha abstracció que no sigui abstracció del concret. Si algú creu que hi ha una abstracció d'entrada, no és així. Tota abstracció és del concret. Llavors, l'únic que es demana, per pensar bé, és que l'abstracció no es desconnecti del concret, perquè si no ja no saps on estàs. No saps on estàs. Per exemple, geometria. La geometria, a què l'associem? L'associem a una branca de la matemàtica que tracta de formes ideals. Els quadrats, els cercles, figures planes o figures tridimensionals, oi? La geometria. Geometria significa, literalment, medició de la Terra. La geometria va començar a ser la delimitació dels camps. Geometria, medició de la Terra, medició dels camps. Els primers que van fer geometria són els pagesos, per delimitar bé els camps. D'aquí hem anat cap a la geometria com a disciplina d'estructures abstractes, sí? Però el primer quadrat és el quadrat del camp. Això és el que vull dir. I és aquest el punt. Per tant, sí que podem arribar a pensar coses. Podem arribar a pensar a l'infinit. Sí, però l'infinit el podem arribar a pensar per el finit. És per l'experiència de la finitud, de l'acabament, de la limitació, que podem abstreure cap a l'infinit. I així amb tot. Per tant, no és una crítica a les coses abstractes, sinó a la desconnexió del senzill. Aquest és el teu. En quin sentit vol dir destacar? En quin sentit ho dius, destacar? Destacar, a veure, és una pregunta difícil aquesta, eh? A veure, aquesta pregunta. Destacar vol dir una cosa que sobresurt, una cosa que és més alta que les altres, no? Algú destaca perquè està més en l'aire, diguem-ho així, no? I se'l veu més. Si un és més alt, destaca. Oi que sí? Deu ser això. Que difícil, eh? Les preguntes més senzilles són les més difícils. Et poden deixar estabornit. A mi sempre m'agrada molt escoltar-te i per aquesta senzillesa precisament i per la importància que dones al llenguatge i a les paraules. I m'agradaria preguntar-te una pregunta, no sé si és estúpida o tonta, no ho sé. Justament amb aquesta idea de la senzillesa, una de les paraules, diguem, que associaríem o conceptes que associaríem també a senzillesa i que sembla que en els darrers temps doncs, ha sortit molt i ha agafat molt mala premsa, és la paraula austeritat. I aquesta idea de l'austeritat que podria ser propera a la senzillesa, no? Com s'ha acabat com pervertint actualment a un sinònim de coses, diguem, molt contraposades i allunyades, no? No sé si ens podries dir alguna cosa de la paraula
austeritat, no? I d'aquesta utilització que moltes vegades es pot acabar donant probablement en contra del propi sentit de la pròpia paraula, no? I com la importància també del llenguatge i de les paraules per definir o no una determinada realitat, no? I a mi aquesta paraula de l'austeritat i aquest concepte, no? Una cosa austera com a no ostentosa i senzilla, doncs, que semblaria l'original, com ha acabat tenint una connotació absolutament oposada. Això, des tota la raó, que de vegades el que succeeix és que hi ha paraules que agafen un sentit. El llenguatge, sortosament, és viu, i aleshores, diguem, això el que significa és que a les paraules els hi passen coses. I de vegades allò que els hi passa a les paraules alguns ens dol, perquè són paraules molt boniques, o són paraules molt velles, o són paraules molt fondes, que es perverteixen una mica, no? És a dir, es degeneren. I és veritat que, precisament perquè alguns pensem això, que una feina del pensament consisteix en salvar algunes paraules, salvar-les. De vegades hi ha molta dificultat per salvar paraules, perquè estan ja tan degenerades, hi ha tanta hipoteca que pesa sobre elles que fins i tot et poden prendre pel que no ets. Per exemple, ara vaig cap allà, la paraula obediència, avui, obediència, tothom fa apologia de la desobediència, no estic fent referència estrictament a la de Llosa, eh? No estic fent referència a això. Però la paraula obediència avui, a la cultura actual, no sona gaire bé. I tanmateix una paraula molt rica, perquè ve d'oïr, ve d'escoltar. Per tant, obeeix. L'obediència no és una cosa crítica, o sigui, cega. Ho pot ser, però això és una degeneració. O sigui, obeeix el que és capaç d'escoltar. Si tu ets capaç d'escoltar una cosa, és com el que escolta bé la música, el que sap escoltar bé una peça musical, què passa? Que la segueix. I la segueix vol dir que l'obeeix. La segueix. Perquè l'escolta tan bé que la segueix. Quan tu escoltes molt bé una cosa, la segueixes. Això és obeir. Però on hem anat a petar? A una comprensió cega de l'obediència, com una submissió, com una ordre crítica. No té res a veure això. Bé. Amb austeritat està passant això. Austeritat és una paraula també molt valuosa, perquè indica, és diguéssim, de la constel·lació de la senzillesa, no? De la constel·lació de la senzillesa, senzillesa, austeritat, humilitat, al contrari d'això, la desmesura, la prepotència, l'orgull, la supèrbia, o sigui, l'austeritat és aquesta senzillesa, aquesta proximitat amb les coses senzilles també, no? Amb poc hi passem. En poc es pot passar, i en canvi aquest consumisme exacerbat, això tothom que ho pensa se n'adona que això no pot acabar bé de cap manera. O sigui, i per tant, és una llàstima que l'austeritat, que és el contrari d'aquestes degeneracions, s'hagi pervertit d'aquesta manera. Jo crec que encara es pot salvar, és una paraula que és com humilitat. Jo crec que es pot tornar a fer una certa apologia de la humilitat i de... Humilitat, per exemple, també és una paraula molt plàstica que vol dir estar arran de terra. Humilitat ve d'humus, que significa fang, terra. Per tant, qui és humil? Humil és el que no s'enlaira, sinó el que està, doncs, aquí, al costat dels altres. És a dir, que no està en cap trona, que no es creu estar... I austeritat és com la humilitat, però no, austeritat és com la humilitat, però en lloc de fer referència a l'horitzontal, fa referència, jo diria, a aquesta verticalitat que no s'engreixa, no? És una persona austera, és una persona poc engreixada, però no engreixada en el sentit físic, sinó en el sentit, doncs això, de les coses, no? Poc aparatosa, poc...
que no ocupa ni vol ocupar molt, no? Que és discreta, que amb les persones austeres s'hi pot estar al costat, en canvi amb les persones prepotents i orgulloses, l'orgull també l'imaginem com una mena d'engreixament, és una persona orgullosa és una que s'engreixa, és el contrari de l'austeritat. Al costat no es pot estar al costat d'una persona orgullosa, o sigui, són literalment inaguantables, no? I això no passa a l'austeritat. No és tant una pregunta, però sí, quan et sentia, m'has fet pensar, m'has fet reviure una vivència que tenia, vaig tenir quan era petita. Els estius els passava en un poble molt petit i el veí de davant de casa era un pagès. I a mi em sembla que aquell pagès és el primer pensador de proximitat que vaig conèixer. I de fet jo diria que avui en dia en deuen, en queden pocs, no? Perquè tenien aquella manera de pensar, de parlar pausada, però a la vegada tan concreta, i que eres petit, però és que el podies entendre. I per mi, jo crec que aquell va ser el meu primer contacte amb la filosofia. Doncs ja en van venir d'altres, segurament més en aquest món, més tècnic, no? Amb paraules més complicades. I quan em parlaves, doncs m'hi feia pensar. No sé si comparteixes també que aquest tipus de persones doncs són això, no? Pensadors de proximitat. Això, diguem, perquè tampoc no us assembli una dèria molt personal, perquè abans parlàvem allò de l'abstracció, no us penseu que això sigui una... O sigui, això és una dèria personal meva, segur, però no és només una dèria personal, o sigui, és una cosa que pots resseguir fins i tot en el pensament contemporani, justament arran del que deies tu ara, alguns grans pensadors, alguns grans filòsofs del segle XX, doncs, com Heidegger, quan estaves dient tu, em venia al cap Heidegger, no es tracta de citar autors, però es tracta de dir que això, repeteixo, no és una cosa singular, estranyíssima, que plantegem ara aquí al marge del món, no? Heidegger és un autor que ha plantejat temes certament molt abstractes, és a dir, d'una dificultat extraordinària, però el punt de partida de moltes de les seves reflexions, el punt de partida de la majoria de les seves reflexions, té a veure amb el món, camperol i muntanyenc. O sigui, ell tenia una cabana a la Selva Negra i li agradava molt parlar amb els pagesos d'allí i exemples que surten en els seus escrits, per exemple, o sigui, surt el tema del camí de camp, per exemple, el camí del camp, o el campanar, o els esclops de la pagesa, o la gerra de vi. Les reflexions més abstractes, més metafísiques, es fan a partir de però no només d'objectes, també ell es fixava amb l'actitud, amb el posat, no? Amb el posat, amb la manera d'estar, amb la manera de ser d'alguna d'aquesta gent senzilla de poble. Per tant, efectivament, hi pot haver una manera d'estar al món, una manera de conduir-se, de viure, una mirada que pot ser molt il·lustradora o molt suggerent o molt, diguem, potenciadora d'aquest camí del qual estem parlant ara, d'un pensament de la proximitat. Jo ho comparteixo totalment. Què més? Abans has parlat de generacions i, si t'entens bé, hi ha de generacions que podrien dir que són constants al llarg de la humanitat, no? Quan parlem, per exemple, de l'orgull, n'has parlat, i que actualment hi ha altres de generacions. Podries identificar quines de generacions són vigents ara i que són, diguem-ne, que identifica la nostra època?
no sóc molt... No crec que sigui molt bona analista de la situació contemporània, però sí que hi ha algun tipus de degeneració que tots veiem. Ja en parla, ja les esmentades. Una, això que deia, aquesta proliferació d'un saber especialitzat. O sigui, hi ha un increment de disciplines suposadament científiques que jo crec que estan desmesuradament valorades. I la gent, de vegades, a veure, poso exemples molt propers. El fet que hi hagin estudis universitaris que tinguin l'estatut de grau universitari no és garantia que allò no sigui una comèdia. Sí, però hi ha molta gent que es pensa, clar, això és la universitat, i per tant el que fan a la universitat és una cosa seriosa. No és així, no és així. O sigui, vivim en una situació on hi ha estudis universitaris que són un engany, en un cert sentit. En un cert sentit són un engany. Però com que es presenten institucionalment, doncs això els dona una garantia de seriositat. Això no és conseqüència d'una decisió política particular, és l'aire del temps, és l'aire del temps, no? O sigui, es va cap a un saber, hi ha molts graus universitaris que dius, però què és això? O sigui, pobres nanos, no? O sigui, se'ls està venent una cosa que no és, no haurien d'estar aquí. Per tant, hi ha una degeneració cultural que té a veure amb el saber suposadament especialitzat. Caldria filar més pit, ja ho sé, però ara no és el moment. Simplement dono la pista. Després, és obvi que hi ha una degeneració en això que anomenem el consum. O sigui, el consum no és una degeneració. La degeneració és el consumisme. Perquè tornem al mateix, tornem a l'elemental. O sigui, què vol dir consum? Doncs vol dir una relació concreta en determinades coses de la vida. Quan una persona es menja una poma, literalment la poma es consumeix. Sí? Consum vol dir el que succeeix quan una persona es menja una poma. Hi ha alguna perversitat a menjar-se una poma? Cap ni una. Però la poma es consumeix, és a dir, és com si això desapareixés en la relació que suposa el menjar-se-la. Et menges la poma es consumeix, la poma desapareix. Això és el consum. El consum de la poma és una estructura circular. Per què? Perquè tu et menges la poma perquè tens gana. Tens gana, et menges la poma i ja no tens gana. Però cap d'una estona tornes a tenir gana i per tant et tornaràs a menjar la poma o un plàtan o el que sigui. El consum dels aliments s'insereix en una estructura circular. Bé. Aquí no hi ha cap perversitat. Cap perversitat. On està la degeneració contemporània? La degeneració està en tractar tot com si fossin pomes. Tot com si fossin pomes. És a dir, ens relacionem amb el món que ens envolta com si fossin pomes. I per tant, consumim com les pomes. Consumim... consumim... fins i tot la cultura, o sigui, els llibres, la música, això no cal dir, la informació. O sigui, la informació es consumeix. Sembla que no pugui ser. O sigui, com pot ser que la informació... O sigui, una cosa és la poma i una altra cosa és la informació. I tanmateix consumim informació. La prova que consumim informació és que tothom està endollat i no pots no deixar-te endollat. I els titulars desapareixen, és a dir, es consumeixen rapidíssimament. Més que les pomes, els titulars de totes les coses. Per tant, això és una degeneració clarament. Per què? Perquè la cultura valuosa no desapareix. O sigui, els bons llibres duren. La bona música dura. Hi ha una durabilitat de les coses. Abans, fins i tot, quan una persona es moria, podia deixar en herència un abric, perquè hi havia abrics
que duraven tant els abrics que es podien deixar en herència. Avui qui deixa en herència abrics? No, perquè la roba també, és obvi, es consumeix. Tampoc no dic que això sigui un pecat mortal, però és obvi que la proliferació d'aquest consum fa que el món, allò que deia abans, doncs, estigui abocat al col·lapse. O sigui, o això es redreça, o sense cap mena de dubte, és literalment insostenible. No cal fer estudis molt enrevessats per veure que això no va bé. Qualsevol persona amb cara i ulls, és a dir, amb una mica de seny, ja veu que un món amb un índex de consum tan elevat ha d'acabar malament. Això és, sens dubte, una degeneració. Una de les degeneracions actuals més notables. Què més? Bueno, gràcies per l'invitació i quan parlaves al principi em ressonava molt això que parlaves d'això. De tornar a la senzillesa i d'això, quan marxem molt lluny de lo senzill i del terra, pues poder perdre's una mica en l'abstracte i tal. I em feia arribar una mica també a un plan més emocional, no? Com d'alguna manera també, pues si... quan ens relacionem amb la resta de gent i amb les interaccions que tenim amb la resta de persones que ens envolten, pues com molts cops, quan deixem anar una mica les abstraccions i els pensaments i tal, i tornem a lo senzill, això em fa por i no vull, això m'agrada i m'acosto, doncs bueno, pues que també és una manera això de viure més en sintonia amb nosaltres mateixos i també una manera de connectar amb coses, doncs, bueno, amb estats més plens o més elevats, o com li vulguis dir, no? Que això t'ho volia transmetre i també pues, sí, que vols aportar des d'aquesta vessant, no? Així més de, respecte a això, a les relacions entre les persones i les emocions. Sí, jo estic totalment d'acord que diguem que l'àmbit privilegiat de la proximitat és literalment l'altre, és a dir, el proïsme, no? O sigui, parlem del proïsme, la paraula proïsme no l'utilitzem molt avui, és una llàstima, perquè proïsme vol dir justament el proper, és el proïsme, el proper, l'altre, el que tinc al costat, no? I per tant, el proïsme és la relació més privilegiada de totes del que significa proximitat. I aquesta relació amb el proïsme, és a dir, amb l'altre, és bàsicament essencialment, una, com deies tu, una relació afectiva. És una relació afectiva. Que vol dir que... Afectiva vol dir que és una relació que literalment t'afecta. O sigui, per això el proïsme és proïsme perquè t'afecta, és a dir, el proïsme és proïsme no perquè està a 3 metres, el proïsme és proïsme perquè t'afecta. I com t'afecta, si no gires, o sigui, si t'afecta i no gires d'esquena, sinó que, diguéssim, continues deixant-te afectar pel que tens al costat, ja esdevé el teu proïsme. Per tant, el problema aquí no tens una qüestió objectiva, no tens una qüestió, diguem-ho així, racional, aquí tens una qüestió literalment afectiva, però afectiva és el més radical que hi ha, eh? O sigui, no és una cosa... No és, una qüestió emocional en el sentit d'aquest sentimentaloide. No. És afectiva radical. O sigui, és la cosa més radical, més radical de totes. Què és la més radical de totes? Home, que et sents literalment afectat pels altres. Afectat, no? Afectat.
fins a dir alterat pels altres, alterat pels altres, commogut pels altres, tocat pels altres. O sigui, alguna cosa et pot tocar més que una altra persona? Sense cap mena de dubte, no. Sense cap mena de dubte. Per tant, l'àmbit privilegiat de la proximitat, sense cap mena de dubte, és la companyonia. Es pot dir de moltes maneres, la companyonia, l'amistat. Hi ha moltes maneres de proximitat. Hi ha moltes maneres de proximitat. L'amor, la companyonia, l'amistat, la solidaritat, l'hospitalitat, són formes que pot adoptar aquesta afectació, no? L'ajuntament, la convivència, o sigui, això tornem al mateix, és a dir, l'estat, la política no comença en abstracte, comença en el concret, si no, tots són castells, no? S'ensorren. Comença en el concret. És clar que es pot parlar del contracte social, però el contracte social allunyat de l'experiència de la companyonia no va enlloc. No va enlloc. Per tant, estic totalment d'acord amb això que dius tu, que l'atenció posada en les relacions entre nosaltres és la millor forma de pensar. I no és casual que una part de la filosofia contemporània hagi considerat que la relació intersubjectiva és el lloc privilegiat per excel·lència a l'hora de pensar. És a dir, en altres moments de la història es podia haver... Això són grans... O sigui, són una mica de generalitzacions que sempre s'ha d'agafar una mica amb pinces, no? Però podríem dir que en algun moment l'objecte privilegiat per pensar ha estat la naturalesa, el món. En altre moment, Déu. En altre moment, la història. En la filosofia contemporània hi ha hagut una sèrie d'autors que han dit que el lloc privilegiat per pensar és la relació interpersonal. Que la cosa més fonda de totes les coses es juga en la relació tu-jo, o nosaltres, qui juga. Per tant, estic totalment d'acord amb això que acabes de dir. Bé, hem estat aquí més d'una hora escoltant, parlant, dialogant i pensant. Extraordinari, quan no tenim temps de res i tot va molt de pressa. La veritat que des d'aquí era un goig veure com a moderador dues coses. Una, que el moderador no havia de fer res perquè això marxava sol. Llavors això és la millor expressió de que el ponent, el conferenciant, la persona que s'ha convidat, diu coses i arriben a la gent i els altres pregunten sense necessitat de que el moderador faci un paripé. Això és no només de proximitat, sinó familiar també, com veieu l'experiència. Em sembla que és en aquest sentit extraordinari. I l'altre, que ara m'han despistat, sí, era un goig veure la munió de persones que casualment, improvisadament, de passada, s'anaven ajuntant aquí, no? Hi ha hagut un moment que eren més de 60 persones, les he comptat. La veritat que això és extraordinari, però el més bonic, l'intercanvi que hi hagi pogut haver. En aquest sentit, Josep Maria, moltes gràcies, però gràcies també a tota la gent que s'ha prestat a venir aquí, a escoltar, a pensar, a interrogar, i em sembla que és una experiència fantàstica perquè gent del Consorci, Ajuntament, vaja, que no haguem de tardar gaire temps per tornar-ne a tenir una altra. Moltes gràcies i molt bona nit.